D'acord, molt bé, doncs fins divendres. Adéu, adéu. Eren els de l'hospital. Què? Divendres ingressaran. Però escolta, em refa, m'han dit que dilluns podré tornar a estar treballant, eh? No, no, per la feina no et preocupis. Pots faltar els dies que vulguis. Ja, bo, el primer és el primer. Eh? Iago! Iago! Iago, què ets tu? Vine, vine, Iago! Treu-me això. Sí. Digue'm, sisplau. I no diguis res. No diguis res. I durant una bona temporada no em parlis de dones. Hòstia! No fotis que el remei t'ha deixat així. He dit que no em diguis res. I sobre això? Ni una paraula a ningú, eh? A ningú, eh? No, no. Ara, nou croissant, un cafè amb llet. I per tu era la cervesa i l'entrepà, oi? Sí. Gràcies, eh? Gràcies. Has escollit ja? Estàs segur que vols anar al cine aquesta nit? Jo necessito no pensar gaire. Escolta'm, si no t'afanyes a triar, jo llogaré Gladiator en DVD. Està bé, està bé. Però després no et queixis si no t'agrada, eh? Abel? Ah, no, tranquil, si sóc el Peris. A quina hora t'ingressen? No, no podré, encara seré al mercat. Sí, però si vols passo després. Sí, d'acord. Ens veiem al migdia a l'hospital. Vinga, fins ara. Que no l'ingressen demà, Iago? Sí, però vull agrair-li tot el que farà per mi abans de l'operació. I això? Els bitllets de tornada. Però si encara no... Ja he parlat amb el doctor sobre el teu procés de recuperació. Ja sé que no estaràs al 100%, però podràs viatjar. I quin millor lloc per recuperar-te que a casa? Amb la teva dona. No ho hauries d'haver fet. Tenim temps i no sabem encara com anirà. Anirà bé i seguirem el tractament. Ja li he demanat al doctor que ens prepari tota la documentació. Ho tens tot controlat. Tu no t'has de preocupar de res. Què et passa? No, estic bé. Tinc ganes que tornem a casa. Que tornem a estar junts. Només tu i jo. Si no hagués estat pel llau, no tindria cap oportunitat. Per això vam venir. Però ara ja podem tornar i fer la nostra vida. Bon llavor. Ja ho sento, eh? Más que... No, perdona. No, no. Tranquil, passa res. És que no em trec a la vel del cap. M'ingressen avui, saps? M'ha trucat abans per veure si el podia acompanyar a l'hospital. Però era mig matí i... Es pot saber què hi fas aquí? Vas a treballar. Sí, doncs hauries d'estar amb el teu pare. Va, vés. Vés, sí. De totes maneres, sí. Si et quedes avui em faràs un disbarat. Gràcies, Rafa. Res, home. Va, tira. Bon dia, Francisco. Hola. Què posarem? Posa'm una pinya, dues peres i dues pomes. Adéu. Adéu. Iago, passa'm dues peres i dues pomes. Sí. Dues... Sí. Adéu. Adéu. Que vagi bé. Ei, ja ho tens tot? No havies de ser al mercat? Ah, el Rafa m'ha deixat sortir abans. T'ajudo? No, gairebé... Gairebé està. Té. El pretendiente americano, Mark Twain. El vaig comprar a Barcelona fa 1000 anys. Me l'he endut a tot arreu. Vull que el tinguis tu. I de què va? D'algú que lluita contra corrent. D'ideals impossibles. Llegeix-lo. Ho faràs? Mira, ja me'l donaràs quan sortis de l'hospital. Té. Ja, jo... Que sortirà bé, pare. La Berta estaria orgullosa de tu. Ets un bon fill. En canvi, jo... Jo n'hi vaig fer de tots colors. Però mira... Si alguna cosa vaig aprendre d'ella, és que tots mereixem una segona oportunitat.
Bona lliçó. I jo una tercera i una quarta. Escolta, no t'he explicat mai que quan tenia 6 anys vaig cremar-hi les cortines del menjador? I que una mica més incendiu tot el pis i van haver de venir els bombers i va ser un merder. No? No me l'has explicat, aquesta. Doncs vinga, agafa tot això i t'ho explico pel camí. D'acord. Sí, que estic preparat. I tu què, com estàs? Bé? Sí, jo estic molt tranquil, de veritat. Mira, ara mateix m'estic prenent un cafè amb llet al Peris. Això, la bona vida. D'acord, doncs fins ara. Adéu. Ho portes de conya. Jo estaria escagarrinat. Sí, com et penses que estic? Però això no li puc dir a la Bel. Mira, per això m'he agafat el dia lliure, per distreure'm. Va, explica'm coses. On fas el concurs? El concurs de cuina jove? Sí. Es fa a Logroño, d'aquí 2 setmanes. Ah. Però és molt difícil, no guanyaré. Ja sé que no és tan important com la teva operació, però tot i així no podré evitar posar-me nerviós. Doncs mira, tu avui m'animes a mi i d'aquí 2 setmanes t'animo jo a tu. Em sembla perfecte. Ja saps que si necessites parlar amb algú... Vull dir, algú que no sigui el Max, doncs... Si no li he dit res al Max. Sí, se'm fa estrany, eh? Però he decidit que fins que no hagi passat l'operació que no val la pena. Estàs segur? Si en realitat no li he explicat res al Max. Ni tan sols de l'existència de la Bel. Mira, primer no ho vaig fer perquè... necessitava temps per poder parlar amb ell tranquil·lament. No són coses que es puguin fer fàcilment, saps? Amb un ordinador pel mig. I... no sé, i a més és que era impossible. O sigui, no el podia localitzar mai i quan ho feia, el tio només tenia 5 minuts per parlar. Perquè sempre, doncs, això, se n'havia anat corrents a algun lloc i havia de fer no sé què. I després ho vaig anar deixant i... ja. No, sí. Són coses que passen. Sí, suposo que sí. I no sé si t'ha passat mai. Però no és fàcil tenir un nòvio a distància. I en aquests moments menys. No, i en aquests moments molt menys. Saps què? Et cuinaré el menú que he de fer pel concurs i te'l portaré a l'hospital. Ah. Així el primer àpat que facis després de l'operació serà digne de recordar. Perfecte. Perquè el menjar dels hospitals sempre és horrible. I com vols que et digui que no?